Molt bona tarda i benvinguts al Notícies. Reus ja fa olor a Sant Pere i aquest matí gairebé 1.200 xiquets i xiquetes de 25 escoles de la ciutat han donat la benvinguda a la Festa Major en una nova edició de l'Hola Sant Pere de Canal Reus. Un esdeveniment que, després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, en què s'havia canviat el seu format, ha tornat a la plaça del Mercadal. Enguany, el mosaic, dissenyat per Murals de Tarragona, ha reproduït el bou de Reus i les imatges aèries han estat enregistrades amb un dron en lloc d'una avioneta, com s'havia fet en edicions anteriors. Tot plegat en un dimarts 14 de juny de 2022, en el que s'ha donat el tret de sortida a les proves d'accés a la universitat. 3.700 estudiants de la demarcació de Tarragona s'examinen per accedir a estudis universitaris. L'inici de les proves ha començat amb tranquil·litat en un any que ja no ha comptat amb restriccions Covid. La sol·licitud anònima dels estudiants que han volgut fer els exàmens en castellà ha estat una de les novetats d'aquesta selectivitat. Mirem a Cambrils, que després de les polèmiques viscudes mesos enrere amb la licitació del servei de guinguetes, aquestes no han estat acabades abans de començar la temporada estival i de rebre, per tant, els primers turistes que enguany s'han avançat amb l'arribada de la calor intensa setmanes abans de l'habitual. Des del govern cambrilenc asseguren que han hagut de gestionar un concurs que ja es van trobar fet. En plana esportiva, recollim les declaracions de Joan Salvat i Marc Julià, jugadors del Reus Deportiu al Cercle Central d'aquest dilluns. Tots dos creuen en la remuntada a la final de l'Hockey Lliga i estan convençuts que l'afició jugarà un paper clau a l'hora de forçar els possibles quarts i cinquè partit. I en plana cultural, el proper mes de juliol es podrà gaudir al Baix Camp del 15è aniversari del cap de setmana diatònic, un programa en què el protagonista, com no, és l'acordió diatònic. Enguany, en una edició descentralitzada, l'oferta s'ubicarà en indrets amb encant de Reus, Colldejou, Cambrils, les Borges del Camp i Mont-roig del Camp, seu habitual del festival. Gairebé 1.200 xiquets i xiquetes de 25 escoles de la ciutat han donat la benvinguda a la Festa Major de Reus en una nova edició de l'Hola Sant Pere de Canal Reus, que després de 2 anys ha tornat a la plaça del Mercadal. Enguany, el mosaic dissenyat per Murals de Tarragona ha reproduït el bou de Reus. Les 10 del matí era l'hora prevista perquè el bou de Reus aparegués al bell mig de la plaça del Mercadal. Abans, però, l'equip de Canal Reus ja feia hores que treballava per posar-ho tot a punt. Cables a lloc, tècnics a lloc, producció a temps i presentadora, comentarista i speaker preparats. Al voltant de 1.200 nens i nenes de 25 escoles diferents de la ciutat han participat aquest dimarts d'una nova edició de l'Hola Sant Pere, l'esdeveniment que dona el tret de sortida a la Festa Major de Reus i que ha tornat a la plaça del Mercadal després de 2 anys d'absència. El 2020 es va haver de celebrar de forma virtual i el 2021 per grups classe a la plaça d'Anton Borrell. Els alumnes han anat arribant a la plaça del Mercadal a primera hora del matí de la mà d'un centenar de professors que els han acompanyat. De mica en mica, el bou ha agafat forma, com ja ho han fet en altres edicions, la víbria, la mulassa, l'àliga, el drac, el basilisc i el lleó. Una altra de les novetats d'enguany són les imatges aèries enregistrades en aquesta ocasió amb un dron, a diferència d'anys anteriors, que es feia amb el vol d'una avioneta. A Canal Reus hem emès un programa especial amb convidats vinculats a la ciutat de Reus i a la seva Festa Major, que es pot recuperar al web www.canalreustv.cat. I també, en el marc de l'Hola Sant Pere, estiguin atents, perquè Canal Reus també estrenarà el pròxim dimarts 21 de juny, a 8:45 del vespre, un vídeo promocional amb les millors imatges d'aquest esdeveniment. I no deixem Sant Pere perquè avui mateix l'alumnat de l'escola Sant Bernat Calbó de Reus ha obert les capses de Festa Major, que contenen material pedagògic perquè els més petits s'endinsin de ple en el món de la cultura popular. Les 5 capses han hagut d'anar superant uns reptes per tal de trobar les claus de Sant Pere, les quals havien desaparegut. Els alumnes de l'escola Sant Bernat Calbó han dut a terme les activitats que hi ha dins de les capses de Festa Major. En primer lloc, han descobert que les claus de Sant Pere han desaparegut i per tal d'aconseguir-les han hagut de fer front a una sèrie de reptes, com ara muntar una mulassa amb uns poliedres o representar el paper de l'enxanet en un castell. Es tracta d'un joc de reptes del seguici festiu semblant a un escape room amb un vessant pedagògic, ja que els nens i nenes han de llegir les diferents característiques del seguici festiu. En primer lloc, hem tingut que llegir un paper que ens han donat amb les instruccions i per què havia passat el de Sant Pere, que l'havien tancat, i després amb una caixa amb tisses hem tingut que dibuixar un circuit de 20 passos de la víbria fent el ball. I després hem tingut que
trobar les claus, fent els reptes i per obrir el Camp Nou. Cinc capses amaguen les activitats: la capsa de les bèsties, la dels gegants i els nanos, la dels valls, la dels castells i la del foc. El pròxim 28 de juny obriran amb la clau de Sant Pere una capsa amb un obsequi a la botiga de la Festa Major a la plaça del Castell. I avui es dona el tret de sortida a les PAU, les proves d'accés a la universitat. 3.700 estudiants de tota la demarcació de Tarragona s'examinen per accedir a estudis universitaris. L'inici de les proves ha començat amb tranquil·litat en un any que ja no s'ha marcat per les restriccions Covid. La sol·licitud anònima dels estudiants que han volgut fer els exàmens en castellà ha estat una de les principals novetats de la selectivitat d'enguany. Repassos d'última hora i nervis a l'entrada dels centres educatius. Una estampa que es repeteix any rere any amb l'inici de les proves d'accés a la universitat. Enguany s'han inscrit un total de 3.706 estudiants a les comarques tarragonines i de les Terres de l'Ebre, un centenar més que l'any passat, i han començat examinant-se de llengua castellana i llengua estrangera. I malgrat que la majoria han estudiat, entre l'alumnat hi ha de tot. He estudiat una setmana abans, la porto mitjanament assequible, per anar a provar les assignatures, i estic nerviós pels exàmens, a veure què pot sortir. Estem afrontant la selectivitat amb molts nervis, ens hem preparat molt, però sempre hi ha aquesta indecisió de com sortirà. Jo he estudiat molt, però estic molt nerviosa perquè la nota de tall és molt alta, però bueno, a lluitar, no? Jo, bueno, he estudiat una setmana o dues abans, però m'he ficat els últims dies més en sèrio i jo crec que es pot. No estic nerviosa, així que crec que és el que importa. Jo em presento sense nervis, no he estudiat gaire. Bueno, dormim poc i estudiant bastant, però bueno, a veure si els nervis no ens poden i l'examen va bé. Jo no he estudiat massa, però si he provat tot el curs, confio en aprovar la selectivitat. Tinc por perquè doncs, que volen baixar les notes de tall, que no ens ho posin molt difícil a nosaltres. D'aquesta manera, les PAU han tornat a la normalitat. L'organització de tribunals i de centres s'ha fet com en anys prepandèmia. Ara bé, els exàmens s'han dissenyat com en els darrers dos anys, amb més opcionalitat a l'hora d'escollir els exercicis. Si de mates els hi posen quatre exàmens a quatre problemes i n'han de contestar tres, doncs ara en contesten tres igual, però en tenen vuit per escollir. I, per tant, si no han pogut fer alguna part del programa, doncs se'ls dona més opcions. Una altra novetat d'enguany és que els alumnes han escollit en un formulari anònim en quina llengua volien realitzar els exàmens, una mesura que s'ha instaurat després que el 2021 els alumnes haguessin de dir amb alçada si volien fer els exàmens en català o en castellà. De fet, malgrat la polèmica que s'ha generat en els darrers dies des de la coordinació de les PAU a la província de Tarragona, asseguren que l'any passat els exàmens que es van demanar en castellà no van arribar a l'1%. Tenim entre 24 i 27.000 exàmens. L'any passat, entre totes les assignatures de tots els tribunals, potser vam tenir entre 30 i 50 sol·licituds d'examen en castellà. Els exàmens de les PAU seguiran fins aquest dijous, dia 16. Per saber les notes, però, els alumnes hauran d'esperar fins al proper 29 de juny. La temporada d'estiu d'enguany s'ha avançat clarament amb unes altes temperatures que ja fa dies que s'arrosseguen. Això ha provocat també que les platges del nostre territori també s'hagin activat abans de temps i els banyistes hagin arribat més aviat del normal. Aquest avançament de la climatologia ha enxampat desprevingut, en aquest cas, a l'Ajuntament de Cambrils i ha obert les platges sense tenir enllestit el servei de guinguetes, provocant que algunes d'aquestes hagin hagut d'obrir en condicions precàries. La calor ha arribat abans de temps aquest 2022, fet que ha provocat que molts usuaris de les platges de Cambrils s'hagin llançat a l'aigua més aviat que mai. Ja durant la primera setmana de juny, les platges s'han omplert de banyistes. Tot i això, aquest avançament de la calor estiuenca ha enxampat desprevingut a l'Ajuntament de Cambrils amb la posada a punt de les guinguetes. Segons denuncia el grup municipal cambrilenc d'Esquerra Republicana, actual cap de l'oposició després de perdre l'alcaldia l'any passat, la falta de previsió per part del consistori ha fet que, encara que els banyistes ja hagin inaugurat la temporada, moltes guinguetes encara no s'hagin pogut estrenar i moltes es trobin encara a mitja obra per posar-se a punt. En concret, a les guinguetes encara els falta enllestir la instal·lació del clavegueram, línia d'aigua i elèctrica. De fet, algun guinguetaire que ha optat per obrir ja les platges cambrilenques ha hagut d'acudir a generadors d'electricitat per a poder treballar. I el que veiem a dia d'avui, doncs, un gran endarreriment en tot el que és la posada en funcionament de les guinguetes a les platges,
per el que pertoca de responsabilitat de part de l'Ajuntament. Si, com en altres anterior govern havíem disposat doncs, dels diners per poder donar els serveis d'aigua, clavegueram i d'electricitat a les Guinguetes, no es van fer els tràmits abans de finalitzar l'any passat, cosa que s'havien d'haver fet, i això doncs, ha provocat que ara doncs, les Guinguetes hagin d'obrir, que algunes ja han obert doncs, de manera precària, havent d'utilitzar doncs, generadors per poder doncs, tenir el subministrament a les platges. De fet, l'oposició no només denuncia el retard en el condicionament de les Guinguetes per poder posar-les en funcionament, sinó que també es queixen de la falta de manteniment de les platges i la poca capacitat de reacció que ha demostrat tenir el consistori. Amb el bo que fa la climatologia, l'Ajuntament hauria de poder reaccionar, no basant-se en un calendari, perquè veiem que la climatologia canvia any rere any, i vivim del turisme, i per tant doncs, cal que la imatge de Cambrils no estigui tan degradada com està en aquest moment, sobretot en el que és en els serveis de platges. Des d'Esquerra remarquen la importància que suposa per a Cambrils l'arribada del bon temps i, amb aquest, l'augment del turisme. De manera que la distracció del consistori, en aquest cas, té conseqüències negatives sobre els guinguetaires. A conseqüència precisament d'aquesta denúncia per part de l'oposició cambrilenca, el govern de l'Ajuntament de Cambrils ha volgut donar rèplica a les acusacions per part d'Esquerra Republicana. De fet, no només han parlat sobre el retard en les Guinguetes, sinó que també han volgut donar resposta a una queixa que es va posar sobre la taula sobre la falta de socorristes a les platges del municipi i el perill que suposa no tenir aquests professionals controlant la costa de Cambrils. És una gran paradoxa perquè els mateixos que van tardar molt en posar el concurs en marxa l'any passat, que nosaltres vam queixar en el seu moment, que això es tenia de fer com a mínim un any abans, no es va posar en marxa i ara es queixen de que vagi tard. Pues és una lògica evident que no es va fer la previsió al seu moment. Clar, a nosaltres hem agradat això, li hem donat la màxima urgència, ens hem coordinat amb els operadors dels xiringuitos, amb els nostres serveis, i li estem donant solucions. De fet, ara estan ja funcionant xiringuitos i, per tant, estan donant el servei. Crec que és una mala postura pues, donar males notícies sobre Cambrils i, a més, que no són certes. Tenim una oferta de xiringuitos i estan funcionant. Nosaltres tenim contractat el servei de socorrisme des del 1 de juny i ha estat funcionant amb tota normalitat. Inclús han fet ja algunes actuacions durant aquestes primeres setmanes. De fet, la setmana passada vam tenir la reunió de coordinació de les platges, es va donar part de les reparacions que s'havien fet en els mòduls perquè tot estigués correcte, i els socorristes pues, van donar tot el seu vistiplau i estan treballant amb tota normalitat. Per cert, que Cambrils tornarà a celebrar una festa major de Sant Pere en plenitud, revetlla, seguici festiu i tradició marinera. Entre les principals novetats es troben el canvi del seguici festiu del matí a la tarda del 29 de juny, dia del patró, la primera edició del Festival de Percussió i els canvis d'ubicació de les revetlles i els concerts. La Festa Major de Sant Pere torna a Cambrils carregada de revetlles, concerts, foc, diversió i d'actes tradicionals per rememorar els orígens mariners de la vila. Les principals novetats de la festa són el primer festival de percussió organitzat pels timbalers de la Farnaca i la colla gegantera Tota l'Andenga, la modificació de l'horari del seguici de Sant Pere, que enguany es farà a la tarda, els canvis d'ubicacions de les revetlles, l'arribada de la Flama del Canigó i la trobada de bèsties de foc, que enguany també canvia de format. Fa 2 anys no es va poder fer i aquest any fem la tercera trobada. Aquesta trobada participaran 7 bèsties de foc, dintre el cap hi haurà la galera i la farnaca com a convidada. Vindran bèsties de tot el territori català i també vindran una colla de diables, els de Garcia. I no res, degut a les obres que hi ha actualment a Cambrils, al port, doncs no es podrà fer com cada any, que era el correfoc pel passeig marítim, sinó que el que farem serà adequar una mica. Aquest any és com un lluïment. Més que un correfoc, serà com un lluïment de bèsties. Llavors hi haurà 2 o 3 enceses i finalment hi haurà com un concurs, que ja vam fer l'última trobada, que era la segona, serà com un concurs d'enceses de bèsties que creiem que pot ser espectacular. I bueno. Des del govern cambrilenc també han destacat la il·lusió del jovent per tornar a organitzar activitats després de l'aturada i ha presentat la Revetlla Jove, que se celebrarà el dissabte 2 de juliol a la platja del Regaral, al costat del Pi Rodó. Per mi més important és que després de 2 anys de pandèmia podem tornar a organitzar la Revetlla Jove de Sant Joan. Aquesta és una demanda del jovent, no? que insisteix molt en que continuem amb aquestes festes. Dir que serà el 2 de juliol, de 11 a 5 de la matinada,
I bueno, la proposta musical serà Bandidos Perversions, Ready to Rock i DJ Seba. Com és tradicional, la festa major començarà el 23 de juny amb l'arribada de la Flama del Canigó. La festa s'allargarà al pàrquing del Parc del Pescador amb la Revetlla de Sant Joan, que enguany ballarà amb l'Orquestra Venus. D'altra banda, l'alcalde de Cambrils, Oliver Klein, ha anunciat que l'equip de govern està treballant perquè les entitats puguin disposar d'un local temporal mentre no arribi el definitiu. I encara no deixem Cambrils, perquè dins de la Festa Major de Sant Pere les regates també tindran dos caps de setmana de protagonisme a la costa cambrilenca de la mà del club Vent d'Estrop. La primera cita és aquest cap de setmana amb la segona prova de la Lliga Catalana del Llagut, que es disputarà diumenge a la platja del Prat de Forès, amb la participació d'una cinquantena de tripulacions d'arreu de Catalunya. La prova es disputarà durant tot el matí en quatre carrils que se situaran a tocar de l'Espigó. La setmana següent, tot just el dia de Sant Joan, celebraran les tradicionals regates populars de Sant Pere, que es consideren més com una jornada festiva i d'iniciació al món del rem. Que s'apunten a les regates populars de Sant Pere, com molts sabreu, són gent que s'inicia o vol iniciar-se en el món del rem, que venen de diferents grups socials, poden ser companys de feina, poden ser amistats, entitats, i molts d'ells, o senzillament també, venen a gaudir de la festa, i molts d'ells finalment se queden al nostre club. Pel que fa a la previsió de participació, ja ho hem comentat abans, hi ha 19-20 clubs d'arreu de Catalunya, que són unes 50 tripulacions, per tant, uns 600 participants més acompanyants. I com dèiem abans, doncs, bueno, ja ens han avançat diversos equips que venen a fer nit, que vindran a fer nit, perquè ja ens han demanat lloc per poder deixar remolcs i vehicles. Moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. Els jugadors del Reus Deportiu Virgínies, Joan Salvat i Marc Julià, van passar pel cercle central de Canal Reus per parlar dels primers partits de la final de l'Hockey Lliga contra l'Iceo. Bona tarda, Joel. Bona tarda, Joel. I van enviar un missatge clar i contundent. El vestidor confia i creu en la remuntada contra els gallecs. Així ho van assegurar tant el capità com el 15 del Reus, que estan convençuts que l'afició jugarà un paper clau a l'hora de forçar els possibles quart i cinquè partit. Una entrevista que els recomanem perquè val molt la pena i que la poden recuperar a la pàgina web de Canal Reus. El vestidor del Reus Deportiu Virgínies es mostra completament convençut que ja està una remuntada èpica en la final del play-off de l'Hockey Lliga contra el Deportivo Liceo és possible. El roig i negre es necessiten guanyar divendres per forçar un segon assalt al Palau d'Esports aquest diumenge. Tot i que els jugadors estan tocats després de la doble derrota a la Corunya, els ganxets tenen ganes de jugar i sobretot de remuntar l'eliminatòria. Marc Julià va explicar al Cercle Central la principal diferència entre el primer i el segon partit. Jo crec que la diferència entre el divendres i el diumenge és que el diumenge competim. El divendres no estem en cap moment dins del partit, se'ns en van ràpid i després vam tenir la mala sort de marcar un gol al final, però intrascendent. I el diumenge sí que vam estar molt més ficats a la pista. Estàvem centrats, estàvem fent les coses bé, amb el 2-2 vam tenir opcions fins i tot per posar-nos davant. La paraula remuntada s'anirà repetint al llarg de la setmana, això sí, agafada de la mà de la il·lusió. El Reus pot aixecar una Hockey Lliga 11 anys després i els jugadors no volen desaprofitar aquesta ocasió. Així ho assegurava el capità Joan Salvat. No ens troba ningú la il·lusió, ni les ganes, ni el somni de poder aixecar una Hockey Lliga. Ningú donava res per nosaltres contra el Barça, com és normal, és comprensible, i doncs ara mateix estem 2-0 avall de partits i també és complicat. Està sent un play-off molt complicat, però ens estem sortint molt bé quan toca i volem seguir així. Tant Julià com Salvat també van parlar de les accions antiesportives que es van viure al Palacio de los Deportes de Riazor, unes situacions que creuen que no formen part de l'esport. Nosaltres ens hem de defensar com podem, no som tan agressius com ells, però la veritat és que per mi no són jugades pròpies d'esport. Tothom ha de defensar de la manera que pugui les seves coses i a partir d'aquí que ho facin de la seva manera. Nosaltres ho farem de la nostra i això sí, quan toquin un del nostre equip saltarem tots perquè aquest any el que estem demostrant, no?, que som un bloc i necessitem de tots junts per defensar aquests moments. Aquí la diferència és que, bueno, ells juguen a casa i porten el partit al límit, com és normal, com nosaltres farem aquí a Reus, i ben bé, i també ho saben ells, que serà així, ho sap tothom. Divendres, a partir de 8:45 del vespre, Reus Liceo al Palau d'Esports.
Com és habitual, Reus tornarà a acollir la darrera etapa de la Volta Ciclista a Tarragona. Enguany el certamen arriba a la 59a edició, que comptarà amb 200 corredors homes i per primera vegada amb 15 dones, precisament amb l'objectiu que l'any vinent pugui haver-hi una volta masculina i una de femenina. A més, fins a 80 ciclistes s'han quedat fora de disputar la competició. Aquesta edició del 2022 ve marcada per la recuperació dels 3 dies, des d'aquest divendres i fins diumenge, i les 4 etapes amb recorreguts que faran més justa la volta, segons l'organització. L'última etapa de la 59a Volta Ciclista de Tarragona acabarà a Reus i comptarà amb novetats. I l'etapa de Reus, que és completament diferent a la de sempre. No pugem la Mussana, pugem al Coll de la Batalla i pugem al Coll de l'Alzina, un port de muntanya que s'ha pujat molt poques vegades, que va des de l'Argentera al Castell d'Escornalbou. És molt dur, és molt bonic, és molt espectacular, perquè està per dintre el bosc, és molt bonic, i la veritat que pot marcar moltes diferències, perquè un està a 26 quilòmetres de l'inici de la carrera i l'altre està a 26 quilòmetres del final. Vull dir que l'última etapa es presumeix encara més decisiva de cara als últims quilòmetres de meta. És una volta que és de les més antigues de la història, traient el Tour de França i la Volta a Bèlgica, i no res, encantat, esperem que tot vagi bé, que els ciclistes disfrutin de les carreteres del voltant de la nostra ciutat i de la nostra ciutat. I en motor, el 48è Campionat del Món de Trial GP ha arrencat aquest cap de setmana amb les dues primeres proves puntuables que han tingut lloc a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. El vigent campió del títol, Toni Bou, lidera el Mundial conjuntament amb Jaime Busto. El municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant s'ha convertit aquest cap de setmana en seu del Mundial de Trial GP. Els millors pilots d'aquesta especialitat, en concret 85, s'han desplaçat a la zona i han participat en alguna de les 4 categories que s'han competit. La Trial GP amb el vigent campió del món Toni Bou, Jaime Busto o Adam Raga, la Trial GP Women amb l'actual campiona Emma Bristow o Berta Avellan, la Trial 2 i la Trial 3. La cursa ha tingut lloc dins una riera seca amb moltes roques, però de fàcil accés per als nombrosos aficionats i públic de proximitat que no s'han volgut perdre l'esdeveniment. Des que érem petits, mon pare i jo també ens agradava molt el trial i hem aprofitat que ho fan aquí a Hospitalet i que és un lloc que el tenim molt a prop, ja que vivim aquí, i hem vingut a veure-ho perquè ens agrada ja des de fa molt de temps. Som d'aquí d'Hospitalet, i ell va estar tot el dia per aquí, i ho va marxar un rato al dematí i va desaparèixer fins a la tarda. Llavors aquest dematí m'he animat jo, diu, anirem un ratet a veure-ho, però al final em sembla que es farà tot el dia, perquè hi ha una gentada aquí i, home, que està molt bé. Un cop passades les dues jornades puntuables del cap de setmana, el Mundial GP està liderat per Bou i Busto, que han empatat a l'Hospitalet de l'Infant, mentre que en femení, Bristow encapçala el rànquing, seguida per Avellan. La competició mundial continuarà el proper cap de setmana a Andorra. El proper mes de juliol es podrà gaudir al Baix Camp del 15è aniversari del cap de setmana Diatònic, un programa en què el protagonista és l'acordió diatònic. Enguany, en una edició descentralitzada, l'oferta s'ubicarà en indrets amb encant de Reus, Colldejou, Cambrils, les Borges del Camp i Mont-roig del Camp, que precisament és la seu habitual del festival. El 15è cap de setmana Diatònic, un festival familiar i proper en què l'eix central és l'acordió diatònic, un instrument tradicional, arrencarà el proper dijous 14 de juliol a Reus i conclourà a Cambrils el diumenge 17 de juliol, després d'haver-se celebrat també a Colldejou, les Borges del Camp i Mont-roig del Camp, que és la seu habitual del festival. El fet de portar-lo a altres indrets fora de Mont-roig és per fer-ho més visible i per fomentar la cultura i els elements tradicionals. La intenció i objectiu és que el cap de setmana Diatònic esdevingui un festival de comarca. Hem de entendre que la música tradicional o l'acordió diatònic no porta masses com podria ser festivals de rock. Sí que molta gent que ja coneix el festival sap que anirà a veure amb algú que no sap qui és quan ho veu en el programa, però sí que sap una cosa clara al cap de 15 anys, i és que allò que anirà a veure és bo. Els concerts tindran lloc a indrets amb encant de la comarca. El dijous 14 de juliol, a la plaça de la Patacada de Reus, actuarà el grup Flow, un trio de música folk, i el 15 de juliol, Fenya Rai presentarà el seu segon disc a l'àrea de lleure de Colldejou. Filippo Gambetta i Sergio Caputo oferiran el seu espectacle a l'Ermita de la Mare de Déu de la Roca a Mont-roig del Camp el dissabte 16 de juliol. Finalment, el diumenge dia 17 hi haurà un concert vermut a l'Ermita de la Mare de Déu de la Riera a les Borges del Camp a càrrec de José Seba Urrutia i Coldo Iturbe, i Joan Garriga i Carles Bleda oferiran l'últim concert al Parc del Pescador de Cambrils.
Repsol t'ofereix el temps. I acabem amb notícies, com sempre, donant una ullada al temps que tindrem durant la tarda d'avui, durant el que queda de dia d'avui també, i el que falta de setmana. Dia calorós el d'aquest dimarts, on s'han superat els 30 graus en tot el territori. Pel que fa a aquesta tarda, seguiran la mateixa tendència, el sol acompanyat d'alguns núvols, però amb temperatures estiuenques. Demà dimecres el termòmetre continuarà pujant, amb temperatures que rondaran els 35 graus i amb el sol sent l'amo i senyor del cel. I pel que fa a la resta de la setmana, seran dies semblants. No canviarà massa i continuarem amb temperatures típiques de l'estiu, tot i que en alguna ocasió el sol estarà acompanyat per petits núvols. I avui acabem aquesta edició de l'informatiu tal com l'hem començat. Avui hem celebrat l'Hola Sant Pere amb 1.200 nens i nenes a la plaça del Mercadal. Com ja hem dit, han reproduït la figura del bou i aquest és el resum gràfic de com s'ha configurat aquest mosaic d'aquest 2022. I com sempre que diem Hola Sant Pere, benvinguda a Festa Major. Que acabin de passar un bon dimarts.